Bueno, al final per nosaltres representa la base del ciclisme. Ens sentim molt recolzats, tenir una prova esportiva aquí a casa, tinguent un club ciclista, una escola ciclista al darrere, per nosaltres és un orgull. No haver de moure'ns una hora per anar a competir, això és un luxe. És molt fàcil i és molt divertit i m'ho passo molt bé fent la cursa. A les curses n'hi ha més nervis, tens d'anar, ho dones tot, al final el resultat no importa, però mentre que ho donguis tot i tot és el que importa. It's good to be back in Santa Susana, and we just did the first lap, and it's really cool to find a really natural track with the first part in the forest, really playful, and then there is a long fire road climb, and then a long downhill from the top to the bottom, so it's really cool, and I think it's gonna be a good race tomorrow, so let's see tomorrow. Jo crec que jo he fet carretera, he fet muntanya, el gravel ens dona la versatilitat de poder apretar quan vols apretar, passejar quan vols veure el paisatge, i és una cosa doncs, que et dona per molt. Lo principal és això, és disfrutar-ho i gaudir de l'entorn que tenim. I zones com aquesta, que tens el mar a tocar i tens la muntanya aquí mateix, doncs, ostres, veus els dos contrastos amb hores. Vull dir que està molt bé. Sort visc aquí al costat de Pineda i bueno, és una zona molt ben parida perquè tenim de tot. Tenim pujades dures, baixades, algun tram tècnic de la baixada del restaurant de Sant Martí, trams per rodar al costat de la P7. Al final és un circuit molt ben compensat. Bueno, ha sigut bastant dureta, sobretot al principi, que és tot pujada, està tot enfangat, perquè ens ha plogut a dalt de tot, hi havia boira, el paisatge és espectacular. Però bueno, ara hem tornat superbé i a mi m'ha agradat molt. Passant-s'ho bé. Passant-s'ho bé, disfrutar de les vistes, del recorregut i de l'experiència. Bé, doncs és la primera vegada i a més soc nou en el món de la bicicleta, e-bike i venia de la moto. He fet el tècnic, m'ha encantat i la veritat és que m'he passat superbé, està superben organitzat i de fet el poble de Santa Susana tampoc el coneixia i m'ha agradat molt, així que felicitats. Yeah, so the first lap was pretty chill with me and Greta out the front, and then she got a bit of a flat and had a bit of a crash, and it was kind of a really punchy course, so I knew I had to kind of wait
And then when Greta got a flat, she said, just go now. So then I kind of was riding with the guys, and it was a really fun course. Super wet, so yeah, you had to really stay focused, but in the end it was pretty short. So it was a good punchy kind of course and had heaps of fun. I'ma get it, you know I be on the run. Yeah, it's all hard, ain't no fear here. You ain't giving it, so all you steer clear. Never beat, I've been down and I reappear. You got some money on the line, you better put it here. Rolling in and doing that work. Check priorities, I'm doing that first. Check's big and I'm sure that hurts, but it's checkmate, we ain't selling short, know the work. Ain't nowhere to hide. You ain't gotta see me come and keep me on your mind, cause I be on the way. Bueno, la verdad que era esta mañana aquí en Santa Susana una carrera con mucho nivel. Había 10 corredores de Copa del Mundo de top 10 y bueno, la verdad que contento con las sensaciones. Después del primer bloque de la temporada viene la gira europea y bueno, la verdad que me voy con buen sabor de aquí y el próximo objetivo, la verdad que Copa del Mundo en Nove Mesto. But we ain't letting up, we never done that. Ain't nowhere to hide. You ain't gotta see me come and keep me on your mind, cause I be on the way. Yeah, on the way. I'm on the way. I'm on the way. Ha sigut una carrera amb molts valors i penso que això és positiu per Sant Susana, aquest esforç que estem fent, però també és important aquesta participació que aquest any ha sigut important amb gent a nivell mundial, amb el qual això es dona un prestigi i ganes de continuïtat i que l'esport a Sant Susana sigui el que és un model escollit i que tingui la màxima continuïtat.